Va ser més aviat una sensació, com una connexió que et transmet l'hospital quan el visites, a l'entorn de la infraestructura d'un hospital molt bonic, amb llum molt natural, que això també ajuda molt a venir a treballar més content. L'ambient que em van despertar tant els residents de reumatologia com el propi equip, però també la resta de serveis, no? Perquè també em van explicar que hi havia bon ambient, no només dintre dels serveis, sinó en tot l'hospital, i una mica tot plegat va ser aquest punt d'intuïció que vaig pensar que escollint Sant Pau no m'equivocaria. Les expectatives que tenia de com seria la residència realment s'han complert, i de les coses que més content estic de com ha anat la residència és que a mi quan vaig començar aquí em van dir que realment això, hi havia molt bon rotllo, molt bon ambient entre diferents especialitats. I realment tot és molt còmode perquè la gent t'escolta, no et sents cohibit o no et sents jutjat per preguntar segons quines coses, i és com aquesta horitzontalitat de la comunicació. I del campus d'aprenentatge realment estan molt bé les aules de simulació, que estàs amb ninots que et simulen situacions de pacients crítics que t'observen des d'una pantalla, no, els diferents adjunts, i després fan com la crítica constructiva de què es podria millorar, què podries haver preguntat, què podries haver donat de medicació, i realment és una formació que s'agraeix molt perquè després quan et trobes en aquestes situacions són coses que ja t'havies trobat abans i agraeixes haver-ho practicat. Per mi, Sant Pau té un equilibri perfecte amb ser un hospital amb una investigació, amb una assistència, amb una docència molt puntera, que pots aprendre molt i aprofitar-ho molt, però no és un hospital exageradament gran com perquè hi hagi tanta distància entre els diferents companys. És un lloc que, almenys jo personalment, vinc a treballar amb il·lusió i que estic molt content d'haver escollit.